Bona nit a tots. Bona nit, Miquel. Bona nit, David. Un moment. Escolta, i en Michael Douglas? Bona nit, Juanga. Bona nit, Jum. Bona nit, Marc. Bona nit. Vens en seguir terra. No pot cantar si no dus en Michael. I en Michael aquí no hi cap. Escolta'm una cosa, Esperança és lo darrer que sé. Sí, ja ho sé, ja m'ho han dit. Vale, no he duit... Jum, no he duit en Michael. Sí. Però duc la guitarra perquè tens sorpreses. Si no puc cantar jo, pot cantar en David, per exemple. Ah, bé, en David també canta. Com ho veus? En David, ho diu de res a la cantar. Cantes molt bé, també lluma. Sí, però si no ho sé... Jo tot anirà bé, lots. Tu m'ajudes, David? Vinga, va. Me pots ajudar? Jo no puc cantar. Fins que no dugui en Michael Douglas, jo no puc cantar. Està prohibit. Fins que no Vinga, se te compleixi pot aquesta ocorrir. missió... Vinga, va. Molt bé, molt bé. Mira, per això Pérez. Vale, vale. Si no dus en Michael Douglas, Jum. si no dus en Michael Douglas, Llum. ja no haurà cap cançoneta ni torró, si no dus en Michael Douglas. Jum. Si no dus Michael Douglas. Jum. Si no dus en Michael Douglas. Jum. No hi haurà cap cançoneta ni torró, Ai, si no duc en Michael Douglas. Al final ha cantat. Es veurà cantat. M'ha agradat. M'ha agradat. Però ha quedat molt bé, Jaume. Ha quedat molt Ha bé. quedat molt Ha bé. sonat un mòbil, qui està sonant un mòbil, qui du el mòbil són 25 euros de multa. Qui du el mòbil a plató. Ep! El teu mòbil. És el teu. Web? Alerta. És el meu mòbil. Me sap molt de greu, és el meu mòbil, Això no se perquè fa. jo tinc una cosa, jo he de cantar abans d'acabar l'any, Jum. Bé, mem... I tinc un missatget aquí, vaig a cercar en Robert. Robert, mira, perdona, tu pots connectar una cosa que tinc aquí? És que són moltes coses. Deixa fer Tu podries guitarra, que connectar, t'estàs posant nerviós. podries connectar... Escolta'm una cosa, és molt important, directament en Simó li dones, de part meva. Dir, això és de part d'en Jaume. Feina no ho sé. Però Ja ho això és veurem. un suspens. Plot twist Això és una sorpresa Tota que la mos meva dus vida és preparada. un suspens, Jum. Això és una... Bé, i doncs mirarem quina sorpresa mos té preparada en el seu mòbil, que jo no me crec res. Però va, vinga, va, Simó, tira-ho. Vinga, mem. No sé. Què? Un moment. Això és el que me penso que és. És en Miquel de s'estaca. T'ha enviat un missatge en Michael Douglas. Part de broma. Mem, però dona-li. No toquis res, Simó, aguanta. Però és una foto Què és només. això? És una foto. És una foto. vídeo. És una foto. És un avió. Ha agafat una foto d'intel·ligència artificial. Això t'ho has No, inventat. Jum, espera un momentet. Puc cantar o no puc cantar? No, si no me convences amb això té play o és només una imatge? Has estat amb ell? Són moltes coses, ha patit molt. Tu m'ho vas demanar una cosa. Sí, Jo em vull estic que posant nerviosa, I que eh? vos vull mostrar una cosa. Ja t'he mostrat molt de vídeo, no, Jum? Sí o no? però n'hi ha que no els poden posar. Anem a fer una cosa. Anem a veure aquest vídeo, per favor. Anem a veure... Miquelet, xerra per jo. Hola, feliz Navidad por las Islas Baleares y un beso. Gracias. Policil? Feliz Navidad por les Illes Beso! Balears. Un beso, t'ha dit. Ha dit hola! Ha dit un beso! Beso, Beso! Escolta, crida'l tot d'una. Després com jo ha dit un Crida'l, beso! perquè si t'ha enviat un missatge... Per escanvi d'horari no puc cridar. Un beso, ha dit? Per escanvi d'horari no puc cridar. Ha dit un beso. Ha dit un beso a les Illes Balears. Però un moment, però això vol dir que el durem, però digue-li que vengui ja. Puc cantar. Sí. Mira, només per aquest missatge t'ho has guanyat. Pots cantar. Puc cantar. Però vendrà segur, eh? Vendrà segur. Però segur que és això. Bueno, número segur, ocult o segur. algo. Però Jum, no tens el número. Lo darrer... No te puc donar, me va cridar d'un número Bé, ocult. va, és igual. Vale, m'ha cridat Ja ho un número aclarirem ocult. després, que a la gent no li interessen les nostres Va, coses. escolta'm una cosa, és un número ocult, però el que mai saber que és... L'esperança, l'alegria i l'il·lusió. Mo mare no Molt bé. m'esperança. Molt bé. Veus?
Lo darrere que se perd. I tu vas començar sent un perdut i mira ara que bé, que cantes. Vinga, idò, deixant cantar en Anglada. Això és un esdeveniment. Picarol, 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 rock. Aquesta és el so del teu i el meu cor. Comença la festa, el fred ha arribat. Ara és temps de Nadal. Alegria aquests dies. És temps de Nadal. Els nins juguen, els nins creixen i els grans no deixen d'engreixar. I un any més vull desitjar tota la pau i amor. Que bé que estic quan te dic t'estim, Llum, cantant el picarol rock. Michael! També t'estimam. Aniré per tu. Anglada, grande. Vamos, Jaume. Clar que sí! Molt bé! Molt bé, que és Jaume Anglada, Nadal. cantar més vegades en aquest programa. Moltíssimes gràcies. Després d'aquesta Nadala tan rockera que mos ha dedicat el nostre amic Jaume Anglada, aquest vídeo de Michael Douglas és que han fet un especial, més especial encara, aquest Pim Pam Fum. Ha estat una nit fantàstica. Moltes gràcies a tot, molta sort de campanades, Juanca, que te deixin sortir, que tingui un pet o qualque cosa, un mal de ventre. Però com que no volem acabar aquest superespecial d'avui, vos havíem anunciat que teníem una actuació no d'una, dues, tres ni quatre, de 8. Les pitxorines estan aquí amb nosaltres, a punt, ja s'estan preparant, a punt d'actuar per tots nosaltres. Què vos he de dir? Que acabeu de passar una bona nit de Nadal, que demà no vos caigui malament la segona festa. Vos desig per l'any que ve molta pau, molt d'amor, alegria, il·lusió i, sobretot, moltes rialles, molt de riure. Yo,